jo partís d'una constatació, perquè clar, de la crisi se pot eixir de moltes maneres. Ara, de fet, és cert, estem eixint macroeconòmicament de la recessió, però eixir de la recessió no vol dir eixir de la crisi, estem eixint de la recessió. I per tant, jo entenc que de la crisi només s'eix si canviem les coses junts i si lluitem contra l'exclusió social i si de veritat hi ha un projecte de tots. Si finalment sols té que eixir una part de la societat, això no és eixir de la crisi, al meu entendre.